Hola, som en Marc, l'arranjador de Clica, i en Joan, el director, i us ensenyem a cantar Jove i Alegre, d'en Xavi Siurans. Aquesta cançó, la solista cantarà les estrofes i nosaltres cantarem La Tornada i El Pont. Així que vinga, anem a aprendre-ho. Molt bé, doncs ara començarem per aprendre El Pont. El pont de la cançó diu així, diu... No calen ales per començar a volar, ni les maletes per fugir o escapar. Molt bé, ho fem amb el piano? 3 i... No calen ales per començar a volar, i ens esperem. Ni les maletes per fugir o escapar. Perfecte. I ara, entonant, seria així. 3 i... No calen ales per començar a volar. Ni les maletes per fugir o escapar. Les dues primeres vegades que fem el pont, les notes, com us heu fixat, baixen. En canvi, a la tercera i a la quarta, la nota final es queda plana. Tingueu-ho en compte quan escoltem la cançó. Ara mirarem la tornada. La tornada diu així, diu... Jo vull mirar amb els teus ulls, tocar amb les teves mans, recuperar l'oblidat de quan ens fem grans. Ho fem junts? 3... I jo vull mirar amb els teus ulls, tocar amb les teves mans, recuperar l'oblidat de quan ens fem grans. Molt bé, i ara ho entonem. 3 i jo vull mirar amb els teus ulls, tocar amb les teves mans, recuperar l'oblidat de quan ens fem grans. Jo vull mirar amb els teus ulls, tocar amb les teves mans, recuperar l'oblidat de quan ens fem grans. Molt bé, ara que ja hem après a cantar-la, ja podem anar als altres vídeos i practicar la coreografia, el dictat, l'assaig general, el que sigui. I ja sabeu, si teniu dubtes amb la lletra, torneu al principi d'aquest vídeo i el torneu a visionar. Vinga, a reveure.